L'empresa Garrotxina Noel Alimentària entra al top 50 de les marques preferides pels espanyols segons el rànquing que elabora la consultora Kantar. Ha estat gràcies a un creixement d'un 5,1% que l'empresa ha aconseguit la posició número 50 al rànquing. L'informe de la consultora determina que els principals motors que impulsen el creixement d'una empresa són la seva aposta per a la innovació, la inversió en publicitat, les promocions, estar disponibles als punts de venda i utilitzar el consum fora de la llar. Noel Alimentària és especialista en la producció i distribució de pernil cuit i curat, embotits i carns fresques tant pel mercat nacional com internacional i s'ha convertit en una de les principals empreses espanyoles d'elaborats carnis amb l'objectiu de complir tres premisses: la salut, la conveniència i el plaer. La Garrotxina comparteix rànquing amb altres empreses punteres en el seu sector com Coca-Cola, El Pozo, Campofrío o Asturiana, situades a les quatre primeres posicions.